La humildad templa la cólera de los airados y menoscaba la arrogancia de los soberbios. Y es la base y fundamento de todas las virtudes, y sin ella no hay ninguna que lo sea. Ramon Fontserè aconsegueix que els gossos parlin com filòsofs. Els joglars tornen amb un text de Cervantes sobre l'absurd de la condició humana, a El coloquio de los perros.